Després de la mort d'un nadó en una ludoteca de Barcelona o els maltractaments que van rebre alguns menors en un altre centre d'aquestes característiques a Vilanova i la Geltrú, es va fer evident la necessitat de regular aquests espais de joc, que en alguns casos es va constatar que funcionaven com a escoles bressol encobertes. Doncs bé, finalment, avui el Govern de la Generalitat aprovarà un decret que estableix quines activitats es poden fer a les ludoteques, quina formació han de tenir els seus responsables i les característiques d'aquests espais de joc. Regular les ludoteques per evitar que facin la funció d'una llar d'infants. Aquest és l'objectiu principal del nou decret que ha d'aprovar avui el Consell de Govern. Per primera vegada queda clar què és una ludoteca i quines funcions pot fer. És un espai delimitat on els infants practiquen el joc lliure i on, rere la finalitat exclusivament lúdica, hi ha un projecte socioeducatiu. Quan els usuaris de la ludoteca siguin menors de 4 anys, hauran d'anar acompanyats d'una persona adulta, els pares, avis o tutors. Els professionals que treballen en aquests espais hauran de tenir una titulació dins l'àmbit socioeducatiu. Garantim que darrere d'una persiana, d'un qualsevol carrer de qualsevol ciutat del nostre país, doncs, sota el nom de ludoteca, s'hi impulsen, s'hi duen a terme altres activitats que res tenen a veure amb aquest caràcter educatiu, formatiu, socioeducatiu. La ciutadania, quan vegi el nom de ludoteca, reconeixerà el projecte que hi ha darrere, que no és el que passava actualment. La regulació de les ludoteques ordena un sector on fins ara hi havia un buit legal. La Generalitat dona als centres 18 mesos per adaptar-se a la normativa o desaparèixer. Sí, i amb un objectiu, a més, molt clar, que és evitar que aquests espais funcionin com a escoles bressol encobertes. De fet, la mort d'un nadó l'any passat en una ludoteca de Barcelona i també els maltractaments que van rebre alguns menors en un altre centre, Vilanova i la Geltrú, van posar de manifest la necessitat de regular aquest sector. El decret que s'aprova avui deixa clar per primer cop que una ludoteca és un espai on es fan activitats lúdiques i creatives. El document també fixa que quan els nens siguin menors de 4 anys hauran d'anar acompanyats d'un adult i que els treballadors hauran de tenir una titulació dins l'àmbit socioeducatiu. La Generalitat donarà a les ludoteques 18 mesos per adaptar-se a la normativa. Garantim que darrere d'una persiana, d'un qualsevol carrer de qualsevol ciutat del nostre país, doncs, sota el nom de ludoteca, s'hi impulsen, s'hi duen a terme altres activitats que res tenen a veure amb aquest caràcter educatiu, formatiu, socioeducatiu d'aquests centres que regulem amb aquest decret. Les ludoteques deixaran de funcionar com a guarderies encobertes perquè la Generalitat les regularà amb un nou decret aprovat avui. Amb ell busquen controlar la formació dels treballadors del centre, les activitats que ofereixen als nens i l'espai en què les fan. Les ludoteques tindran un any i mig per presentar la documentació i adaptar-se a la nova normativa. Amb aquest decret s'omple un buit legal. Estableix un marc normatiu que complementa la regulació d'altres serveis dins l'àmbit educatiu i al mateix temps, i molt important, s'evita la proliferació de centres que, sota el nom de ludoteca, donen tot un seguit de serveis als infants i menors d'edat sense cap garantia jurídica. La manca de places a les llars d'infants ha fet que en molts casos les ludoteques assumeixin responsabilitats que no els pertoquen. Ara tenen 18 mesos per adaptar-se a la nova normativa. Un dels punts, els menors de 4 anys hauran d'estar acompanyats sempre d'un adult responsable. El que fa la ludoteca és brindar un espai amb uns experts ludotecaris que estan allà perquè tu puguis gaudir i estimular el teu fill a través del joc amb altres nens i amb tu, mare o pare o avi, adult, que està en aquell carrer. No és un lloc on tu deixes a la criatura i marxes. El decret estableix també que l'espai destinat al joc ha de ser com a mínim de 50 metres quadrats i en quant a l'aforament, la proporció per usuari ha de ser com a mínim de 2,5 metres. I ara això estarà regulat, no? Es preveu que els ludotecaris, el coordinador com a mínim hagi de tenir un grau superior de formació professional i la resta o un grau mig o també un grau superior. Amb aquest decret, diuen els experts, desapareixeran les guarderies encobertes. Casos com la mort d'un nadó l'any passat a una ludoteca de Barcelona i el cas de maltractaments a Vilanova i la Geltrú van demostrar que calia posar fil a l'agulla.